La Generalitat Valenciana i el Victorian Albert Museum realitzaran una recerca conjunta sobre el retaule de Sant Jordi del Centenar de la Ploma. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha signat un memoràndum d'enteniment amb el director del museu, Tristan Junt, i ha catalogat de fet simbòlic que el Consell treballi en la recuperació d'aquest retaule històric. Hoy se abre la primera fase, que es la restauración, la conservación de una parte fundamental del retablo que está en malas condiciones. A partir de esto, nosotros desde luego queremos consolidar la buena relación que hay con el museo y buscar finalmente que haya esa, al menos en primera instancia, un préstamo para hacer una gran exposición, una magna exposición para que todos los valencianos tengan acceso a lo que forma parte de nuestra identidad. El cap del Consell ha explicat que el Museu Anglès acollirà un restaurador de pintura de l'Institut Valencià de Conservació, Restauració i Investigació que estudiarà la documentació existent relativa a la conservació i restauració del retaule. Ha afegit que el retaule del Centenar de la Ploma és una joia de l'art valencià que té un significat molt especial per als valencians perquè ens connecta amb un passat d'orgull de pertinença a la nostra terra.